Hola, benvinguts a Cuina de Batalla, el programa improvisat de cuina catalana. Després d'una llarga temporada amb sequera de capítols, tornem a reiniciar la marxa amb un salmorejo directament des de Urtzavilla, a les faldes del Mont Negre. Vinga, aquí tenim un voluntari que ens farà... Voluntari? Voluntari? Que ens farà salmorejo. Vinga, ingredients. Quants som, primer? Quants som? Bueno, som uns 27 o 28 comptant nanos, però bueno, ho farem perquè si sobra sempre és bo, també. Bueno, ingredients, és molt fàcil, eh? Pebrot verd, un parell o tres d'alls i força tomaca ben madura, que la pelarem ara, els escalarem i els apelem. I tot això triturat amb el mini pímer. D'en Christian. I després hi posem molla de pa i oli, que és el que el lligarà i tot. I ja veureu que quedarà perfecte. Bé, aquí tenim amb una cassola els pebrots, un parell d'alls, has posat tres alls, veig, no? Sí, dos i un de petitó. Dos i un de petitó. Aquí hi ha els tomàquets. Ara els escaldem per pelar-los, eh? Fem una mica... Això, l'aigua està bullint o molt calenta, no? Sí, teoria. Sí. I què, deixar-los aquí uns segons? Sí, res. Temps d'entrar i sortir. I aquí veig que tens pa, que hi ha aquí, 3 quilos de pa? Sí, 3. O sigui, 1 quilo de pa per cada quilo de tomàquet, aproximadament. Sí, aproximadament. I llavors s'hi posa tota la molla a dintre, que queda més espès, i la crosta és el que es fa servir per anar sucant i fer de cullereta. No? Guai. Veus, en Jaume Buc hi ha les tomàquets escalivades, aquí, veus, es pelen. Te la deixo aquí i vas traient. Sí. Que els hi treus el cor? Sí, perquè no sóc tan guarro com tu. Joder, foca. Okay. Vinga, som-hi. Sí, tot el tomàquet, el pebrot i els alls. Endavant. Sí, tomàquets pelades i ara... Ara ja ho tenim tot això triturat, ja agafem el pa, que aquest pa l'hem carregat especial, que és pa de màquina, que és una mica més amassat, i la molla és més tupida, el tallem per la meitat, i res, anem buidant la molla i tot cap a dintre. Ok. Vale? Mejo de pa. Palmorejo encara. Aquí. El salmorejo es menja amb el pa, sí. Per això es diu salmorejo, perquè es menja amb el pa. Per què? Una mica d'aigua? Sí, li tirem una mica d'aigua i força oli, que és el que ho lligarà també, eh? I un bon xoc d'oli, eh? En Manel, des que té amics de veritat... Bueno... Tienes pa? No, amb l'oli fa com l'aioli, també el deixa allò cremós i el llibre. Va bé que et dormis, eh? Aquí la textura ha canviat, ara una miqueta de vinagre de Mòdena. Una miqueta de vinagre... Que és molt típic de Mòdena. Va, això és el salmorejo, perquè és el pa o vinagre. El tastem i... Falta sal. No vol res. Li falta sal. Li falta sal. Una mica de cervesa. Li falta fred, eh? Per això ha d'estar més fred. Falta una vera, per això. Oh, bo. I això és el plat acabat? No, acabat no, que acabat de menjar ja. Que ja estàs acabant, eh? Hem tirat ou dur, tonyina, trossets de pernil, sabatendre, ou dur... I amb les crostes que hem tret d'abans, anem sucant aquí... I anar fent. I això és el salmorejo, es diu per això, perquè un que es menja amb pa i... I salmó, salmorejo. Som els millors de Catalunya en tirar-se de cap. La Joana té raó. Havia tirat-se de cap. Que vols que em donen cada mocet? Això de la càmera. Enrique, el mío, Enrique.
Va, Ferran! Ai, Barros! Això quedarà bé. Atenció! El campió mundial!